des del principi fins ara han millorat molt. Si mirem el nombre de col·leccions, si mirem el nombre de dissenyadors, si mirem el nombre d'empreses participant, tot és molt millor. Per això no és l'esforç d'una institució, no és l'esforç de la Generalitat de Catalunya que dona suport, que de fet patrocina i fa aquesta 080 Barcelona Fashion, no és mèrit d'altres institucions, és mèrit de tots.